Aquesta ciutat sempre, tota la vida, ha sigut una ciutat de comerç. I jo, des que he entrat en política, que em diuen que sóc del partit dels botiguers. I n'estic encantat. Jo vull ser més, jo vull ser més, jo vull ser més. Però nosaltres tenim una eina que ens distingeix de moltes ciutats, que són els eixos, que és el comerç de proximitat. El que dona cohesió social, el que dona força en els barris, en els districtes, és el comerç. I el comerç és una eina bàsica, és l'eina més important per crear llocs de treball. El comerç d'aquesta ciutat genera uns 150.000 llocs de treball. Tenim 20 eixos comercials, tenim, a més, els mercats, que són una eina bàsica per dinamitzar també aquest comerç de proximitat, i hem de saber-ho combinar i creure'ns-ho. Hem de defensar els eixos, és una eina bàsica. I hem de ser capaços, malgrat les discrepàncies, d'anar units. I jo us demano a tots anar units. Necessitem força, hem de buscar punts que ens uneixin. Si no, ens disgregarem. Si no, ens disgregarem. I farem un mal favor al comerç d'aquesta ciutat. Per tant, jo què ofereixo? Anar junts. Anar junts. Defensarem els interessos del comerç junts. Buscarem eines de col·laboració màxima d'aquest Ajuntament amb els comerciants. Però buscant aquesta unitat i aquesta defensa dels eixos comercials, que és el que ens dona força. Eixos comercials, mercats, això és una força explosiva, explosiva. I com que hi ha aquí en Vicenç, doncs, escolta, jo dic, tindran una explosió amb el mercat de Sant Antoni, com la tindran amb el mercat del Ninot, com ho tindran a tants indrets d'aquesta ciutat. I les noves tecnologies faran molt en el futur. I les noves tecnologies ens poden ajudar a fer un salt endavant i que la gent vagi millor. No és veritat que haguem sortit de la crisi, però sí que som la punta de llança de sortir de la crisi. Ens traurà de la crisi Barcelona i l'àrea metropolitana. I això què vol dir? Doncs escolta'm, jo vinc a dir-vos que em voteu. Jo vinc a dir-vos que em voteu. Jo avui vinc a dir que em voteu. Perquè si no, què ens passarà? Doncs qui acabarà manant és la gent que no vol activitat econòmica, que l'activitat econòmica és la dels poderosos, és la màfia, és la casta, o acabaran dient que, escolta'm, que no sé què, no? Perquè la qüestió és destruir, és la crítica dura i pura, però el que hem de fer és construir. Hem de ser capaços de buscar pactes entre tots els partits, no podem anar cada 4 anys canviant el model. Hem de ser capaços de tenir un gran pacte pel comerç a la ciutat de Barcelona amb el màxim de grups polítics a favor per tenir garanties de futur i que es mantingui mani qui mani. I això és el que oferim, això és el que demanem i això és amb el que treballarem i estic segur que amb la col·laboració de tots vosaltres és el que tirarem endavant. Gràcies per la vostra col·laboració i a votar!